Vaig decidir fer aquest curs perquè en aquest moment estava parat, i estava en l'atur i aleshores els nens m'encanten, tinc dos fills i tinc molta traça amb els nens, m'agrada jugar molt amb ells i aquest curs em va traure i quan vaig venir a la reunió informativa em va agradar el que em van explicar, per això em va interessar i vaig apuntar-me. En la situació actual del mercat de treball, és molt important que la formació asseguri l'ocupabilitat de les persones. En aquest sentit, la Fundació va iniciar ja fa uns anys el que és la realització dels certificats de professionalitat. Els certificats de professionalitat són una nova titulació oficial que permet a un treballador cursar una formació professional que li permet obtenir un lloc de treball, és a dir, una ocupació. Cada un dels certificats de professionalitat va vinculat a una ocupació completa. Aquesta titulació és una titulació a nivell nacional i europeu. És a dir, la persona podrà tenir mobilitat dintre del mercat de treball. Per tant, fem una cosa, gireu-vos tots alhora i quan us gireu feu així. Doncs així quan te'l puc seguir explicant, vale? Vale, vale. I tots. M'han callat. El meu fill m'està dient que calli. Aquest certificat el que permet és a les persones que cursen aquest programa ocupar un lloc de treball en el seu sector de referència, que són les escoles, els menjadors escolars, els centres de menors, els centres oberts, és a dir, tots aquells centres de treball que tenen regulada aquesta ocupació. Els certificats de professionalitat, en tots els casos, tenen sempre una formació teòrica que es fa a l'aula i una formació pràctica que es fa a les pròpies entitats. És a dir, l'estudiant, el participant, pot fer la part teòrica a les aules nostres, però després va sempre a l'entitat i veu sobre el dia a dia de l'activitat de les entitats que realment el que ha après li serveix i que podrà ocupar aquest lloc de treball. Doncs en aquest curs estic aprenent sobretot molt treball en equip, amb altres persones, molts recursos per treballar amb els nens de totes les edats. És una aportació molt bona per a les famílies, pels fills, pels joves i pots explotar-la en el teu dia a dia, en qualsevol àmbit. El perfil d'alumnes que ens hem trobat és molt heterogeni. Tenim alumnes amb perfils, amb bagatges, experiències i formació diferents. El denominador comú que trobem és l'interès i la vocació per la temàtica. I aquest fet ja ens el trobàvem en cursos anteriors. M'agradaria treballar en l'àmbit del lleure perquè crec que és satisfactori. Treballes amb nens i bueno, pues, jo crec que són agraïts, eh? Encara que tingui algun problema, els nens que tinguin algun problema o alguna cosa, però és agraït. Aquestes formacions el que t'ensenyen és saber portar aquests nanos quan tens conflictes, depèn de conflictes bones o dolentes, saber com emportar, per quin lloc tens que emportar els infants.